Bé, doncs ens tornem a trobar després de 30 anys la commemoració de l'entitat, una entitat exemplar a Mataró, puntera en el món de la cultura i val a dir-ho. I aleshores doncs, el que hem fet nosaltres és una revisió del que vàrem fer fa 30 anys, però una posta al dia d'això, no, Imma? Exacte, perquè en aquest temps han hagut moltes novetats que han canviat molt el panorama i s'han fet noves reinterpretacions, i en aquestes explicacions també hi ha una part de la nostra feina en conjunt que portem fa bastants anys fent, l'equip fa anys que funciona, i hi ha hagut també incorporacions de gent que també ens han ajudat a enriquir aquest treball que estem portant a terme i que estem acabant i que esperem que aviat surti a la llum i que tothom el pugui gaudir i que pugui servir d'eina de treball i també d'inspiració per a noves teories i treballs. Aquí hem fet una pinzellada breu de tot el potencial que podem arribar a explicar amb el que estem ara treballant per poder publicar. Clar, són molts jaciments que si els has de concentrar en una xerrada, doncs costa molt de resumir, no?, en definitiva, però ens sembla que potser haurà servit com a idea general, no?, del que s'ha fet. Hem posat una miqueta la mel a la boca a la gent que estigui interessada perquè vegi el potencial del que hem explicat, que dona per moltes històries i moltes explicacions i moltes teories. Hem hagut de posar punt i final, val a dir, perquè és que si no, no acabaríem mai. Hem dit, bé, hem d'anar per la publicació i no avancem més, perquè és un continuum que no s'acaba mai. Ara hem dit, posem fre i endavant, i suposem que aviat podrem veure... I a l'hora de fer la conferència avui també hem tingut que fer la mateixa tècnica perquè precisament si no haguéssim acabat mai, ens haguéssim quedat aquí fins a les 12 de la matí. Haguérem quedat sols i... La costa de Can Martorell és un jaciment interessantíssim, va ser trobat esporàdicament, però va resultar que era una sepultura col·lectiva d'uns 200 individus inhumats, però amb unes característiques especials, que és que l'únic aixovar funerari pràcticament que hi havia eren 68 puntes de fletxa. A partir d'aquí, interpretacions. L'article que parla d'aquest jaciment va ser fet per un equip multidisciplinar que va poder extreure el màxim d'informació i d'idees i que realment és un dels jaciments puntals de Catalunya. Precisament quan es va fer la nostra conferència de Dolmens, un món funerari a Catalunya que va ser de la col·lecció de Solució del Grup del Casal, fa 20 anys, va ser el moment en què es va fer l'excavació i encara no coneixíem l'abast dels resultats d'aquest jaciment. Encara no en vam poder parlar. No vam poder parlar. I ara, després de 20 anys, ara sí que es pot parlar perquè han sortit molts articles parlant. Està molt ben publicat i a part s'ha demostrat que és un jaciment d'una gran riquesa i molt especial per al Maresme. Explica el comportament social d'un grup humà, no? I una manera de fer d'un període molt de net de la prehistòria amb molt de conflicte.